Hola, bon dia. Em dic Jaquí, soc reportera de la Junta Lleta Cosmètica. I em dic Giovanna, soc la treballadora de Lleta Lleta Cosmètica. Aquí fem trenes, extensions, perruques, sintètiques i naturals, i cosmètica del cos, de la pell, del cabell també. Venem productes per a la pell, per la cara i per al cabell. Us convidem a venir a patinar-se a Catalunya, a la nostra perruqueria, i a practicar el català. Un petó molt fort i ens esperem.